L'au fènix en la mitologia representa el renaixement i això és el que ha fet la falla del Mercat d'Alzira. Al novembre, totes les il·lusions s'afonaven perquè un incendi destruïa el taller de l'artista faller i el monument, clar. Però ara veuran com s'ho han fet per atendre una. Paren atenció perquè és una cosa mai vista. Encara ha estat allí. Coneixen vostès la història de l'au fènix? Doncs és la història de la falla del Mercat d'Alzira. En novembre esta comissió va tindre un colp molt dur. Sí, en novembre va passar la santa desgràcia que se mos va cremar el que és la nau dels artistes, Palacio i Serra, que volien fer un monument molt important, que era el fantasma de l'òpera, i van tindre la mala notícia esta i van ser tot plors i llàgrimes en la comissió de la falla al mercat. Així tenim l'au fènix, que té una simbologia molt gran i és una au que cada 500 anys es consumia pel foc i de les cendres renaixia. Fallera Major, què voleu dir en esta falla? Pues res, és la simbologia de que la falla del mercat, una vegada més, ressorgís de les cendres amb aquesta au fènix, a pesar de la desgràcia que va passar, però que no. I que n'hi ha falles per rato. Correcte. És una falla humil però novedosa. Introdueix un efecte òptic gràcies a la fotografia tridimensional. Este és el punt exacte. Des d'ací dona la sensació que estem com dins d'un pou. Sí, efectivament. El que m'intenta aconseguir és veure un pou, del pou ixen les flames, de les flames ressorgeix l'au fènix, igual que nosaltres hem eixit del foc, avant i a fer falla i a fer festa com faci falta. Exactament. I esta au fènix està feta de vareta, com es feia antigament les falles. Com es feia antigament, l'ha fet el genial Manolo García de València, i està tota feta vareta a vareta, com antigament se feien les falles. Veritat que sembla que estic recolzada sobre un calaix de taronges? Doncs és una pegatina tridimensional que fa que sembli real, i és l'efecte en el que està basat la falla del mercat. La falla se mos ha cremat, continuarem plantant mentre tinguem forces. Molt bé que feu. A veure, Héctor, què volies dir? Visca la falla del mercat! L'any passat va guanyar el primer premi de la secció d'especial, però enguany... Enguany aquest monument no entra en concurs, el que sí que entra en concurs és la falla infantil, que la fa el gran Julio Monterrubio. Bueno, aleshores, enguany què? Enguany no guanyarem, però estic segura que serem la més visitada. Vos esperem a tots!